si vols. Montse, Molt a gust. I tant. tu calla. Sí. Doncs, aviam, daus d'Olesa, fas, diguéssim, daus de resina. Artesanalment, I ho fas d'una manera artesanal, o Sí. sigui, tenen tot un procés al darrere, Sí, i tant, de Déu-n'hi-do. disseny, de creació, de producció. Sí. Explica'ns. Doncs mira... Això que ens agrada tant després de tirar Sí, i sí, de fer... bueno, això és la millor part, després, quan ja els tens fets, i tant. Doncs mira, en primer lloc hauries de tenir un motlle de silicona, vale? Que bueno, ja qui comença el pot comprar o el que sigui, i si no, a partir del que són uns daus mestres, que els pots imprimir en 3D i tu mateix fas el disseny, vale? Llavors hi pots posar el teu logotip o el que vulguis. Llavors, quan tens aquests daus mestres, amb silicona en fas el motlle. I aquests daus els guardes, perquè no vols que se t'espatllin ni res, els has de tenir ben llimats i ben polits, i llavors amb la silicona en fas els motlles, i a partir d'aquells motlles ja fas tants daus com vulguis. Ostres! Amb la resina. I llavors, doncs, bueno, amb diferents materials hi pots posar dins, sempre procurant l'equilibri del dau, no? Doncs hi poses, jo què sé, com trinxat hologràfic o altre material que també sigui de resina, que al final si poses resina dins de resina, et queda resina i el dau queda equilibrat, diguéssim, no? Val. I llavors, doncs, això, vas treballant el que seria l'interior del dau, i pots fer diferents tècniques o el que sigui, i llavors, doncs, quan el tens fet a dins del motlle, el deixes curar en un tanc a pressió, perquè així compactes les bombolles. Llavors jo el poso a 3 atmosferes, llavors queden compactades les bombolles i així fa que la resina quedi més compacta i evites que hi hagi bombolletes, que també ens molesta molt quan estem fent un disseny. I ja està, llavors, ja està, la part fàcil és aquesta. Llavors els treus del motlle i aquí és on ve la part més laboriosa, que es tracta de llimar-los i polir-los, que això és el que realment porta més hores, llimar i polir, llimar i polir. Llimar i polir. Sí, i llavors pintar els números. Molt bé, i els fas de quantes cares? Clar, doncs els faig de 4, de 6, de 8, de 10, de 12 i de 20 cares, i tant. Tant per la gent que juga a joc de taula com per la gent que juga a rol. Sí. I llavors els pots personalitzar, m'has dit? Sí, és a dir, els puc fer per encàrrec, diguéssim, però el que seria la tipologia del número, o si tenen un marc, o si tenen el meu logo o el que sigui, doncs això tinc 2 models i ja està. Els que us he portat, tot i amb això, són dels primers que vaig fer, no són dels que tenen el logo amb tota la historieta, però bueno, que sí, que de models així en tinc com 2. Ara bé, el que hi posi dins de la resina pot ser el color que vulguis, amb pigments, amb tintes, amb efectes, el que sigui. Que interessant. Sí. Però tu tens una altra vessant també, que ets traductora. Sí, jo en realitat soc traductora de professió, que diràs, tela, soc traductora i ara el que estic fent, estic agafant un altre rumb, ara estic estudiant Ciències Polítiques i Sociologia, o sigui que realment déu-n'hi-do. Clar, una persona que entenc que t'agrada jugar... Moltíssim. Que t'agrada segurament jugar a rol. Moltíssim. Que et deu agradar molt tenir rol en català. Moltíssim. I que a més, ara ja, fins i tot fent estudis per tema sociològic, no? I tant, de fet, poca conya, que vaig fer un estudi per epistemologia. És un pack allò que sabia set, Sí, una passada. De fet, vaig fer un estudi que treballava una mica a nivell sociològic el que seria la societat o com interpretem nosaltres la societat a partir de com hem socialitzat i com això es trasllada a la imaginació i al teatre de la ment, que llavors és el que fem servir per jugar a rol. I de tot això n'he fet també un estudi. Vull dir que és interessant, I aquest estudi el podem trobar en algun lloc? O encara no? Bueno, està més a nivell universitari, l'he passat per altres alumnes o el que sigui, ha quedat una mica intern, però si voleu us ho puc passar, només m'heu de demanar. Home, doncs estaria molt bé, Jo penso perquè a nosaltres ens agrada, som apassionats del joc, però també ens agrada molt aquesta... Sí. Tot el que hi ha al darrere, no? O sigui, tota la part així més humana. I tant, i a mi el que m'agrada moltíssim és el tema de la imaginació i la creativitat i i com som capaços de crear el que no existeix a partir del que hem vist o a partir de les nostres vivències, i això és molt xulo, no? Com fem que existeixi un drac, o sigui, no? Com arribem a parlar de dracs realment a dia d'avui. Bueno, i tot això de daus. Sí. O sigui que donem 1000 voltes, sí. Com els daus. Exacte. I tant. Fantàstic, escolta'm, doncs és la primera vegada llavors que vens aquí a Calders. Sí. Què t'ha semblat?
l'ambient que tenim per aquí? Ostres, doncs he al·lucinat moltíssim, eh? Mira, ara ho estava comentant, sembla que era amb el David, que és meravellós que hi hagi tantíssimes taules, que em feia la sensació com que abans potser els que jugàvem a rol érem com els més friquis o els més edgys, no? Els que, bueno, que quedava més... I realment, hòstia, a mi m'encanta veure que que no és així, no? Que és en plan que ara el rol s'ha popularitzat moltíssim, igual als jocs de taula, i veure que hi ha sales tan grans i que et tracten tan bé, no?, en totes les paradetes que hi ha. Jo estic encantadíssima, la veritat. Has vist alguna de les zones així que tenim d'espais singulars? La fàbrica, l'antiga presó, Can Cuiàs, Santander i tal? He tingut la gran sort de fer una partida de rol a la fàbrica, que a més era de terror, Anda. i ens l'han ambientat superbé, que si un televisor, que si era de Channel Fear. Sí, aquella, sí. M'ha encantat, m'ho he passat superbé, molt terrorífic tot, i bueno, m'ho he passat molt bé, he rigut moltíssim, genial. Ara que dius de jocs de terror, la setmana vinent, el diumenge, a Molins de Rei, fan m'ho han comentat. La jornada de jocs de terror. Ja hauré de treure el que cap. també s'haurà d'anar a mirar allà perquè serà molt interessant. Sí. Doncs escolta, encantats que hagis vingut per aquí pel Moianès, en concret per Calders, i esperem veure't també l'any que ve. Ara ja repetit tots els anys. Ara ja està, ja m'heu enganxat. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Igualment. Gràcies.